i m'ha semblat, la veritat, molt maca, he disfrutat molt. Estic molt content igualment perquè és la primera vegada que faig un podi en una cursa. Bueno, fent la cursa de 12 quilòmetres, que és per un paratge fantàstic, molt xulo, preciós, l'organització de 10, donar-li un excel·lent. El circuito muy bien marcado y bueno, en general la gente muy contenta y felicitar a la organización y estaremos aquí otra vez el año que viene, por supuesto. És una cursa espectacular on realment no vols que s'acabi mai perquè està plena de corriols, de llocs màgics i plena de gent que t'anima i et fa anar molt més ràpid del que pots. No m'ho esperava gens ni mica, la veritat és que ha valgut molt la pena. Per corriols, la majoria, resistència pura i dura i molt bé. La veritat és que el recorregut està molt bé, a més l'entorn és genial. Esta es la segunda edición del trail. La primera fue solamente un recorrido de 12 kilómetros. En esta segunda hemos hecho dos recorridos, uno más largo y uno más corto, porque para la gente el de 12 a veces se quedaba corto, y hemos hecho el de 30. Los dos tienen subida, los dos tienen mucha subida, pero a la gente es lo que le gusta. Coronan un pico, la larga corona en el Pic del Suy. Los de corto se van al pantano de Vallforners, que tienen unas vistas increíbles, tanto la larga como la corta. Y la verdad que la gente ha respondido muy bien. Muchos de la que hicieron el año pasado han vuelto a esta y la verdad que ha sido un èxit. Sobretot jo vull donar les gràcies, més que res, a tots els voluntaris que han pogut participar perquè tot això es dugui a terme. Voluntaris, associacions, entitats, ajuntaments, tot el que ha col·laborat amb nosaltres perquè sense ells no sería posible. Pues como sabéis, Editorial Banner siempre va a apoyar el deporte y esta vez nos ha tocado el running. Y aquí estamos patrocinando los premios de chicas porque son unas panteras y hemos patrocinado sus premios. Molt, hem disfrutat molt. Sí, i el circuit i l'organització també molt bona. Fantàstic. Molt maca la cursa. Bé, la primera vegada faig aquesta cursa i espero que no sigui l'última perquè és guapíssima.